avui ha estat un dia increïble. Els de l'ESI, equip de superherois investigadors, hem sortit a la tele. Bé, nosaltres ben bé no, el nostre vídeo. Ah, voleu saber què ha passat? Us ho explicaré. Començar fa unes setmanes, quan vàrem celebrar l'aniversari de la Irene. Aquella tarda ens ho vam passar genial. Primer vàrem fer una gincana pel barri, amb pistes i un munt de proves superdivertides. I per sopar, un concurs de pizzas. No hi ha res que m'agradi més que un bon tros de pizza. Bé, sí, una cosa. Dos trossos de pizza. Però abans d'això, al matí, vàrem acompanyar el pare de la Irene a comprar tot el que feia falta. Quin munt de coses! Per trigar menys, ens vàrem dividir. A mi em va tocar anar a cercar iogurts per les postres. Quan vaig arribar a aquesta zona, gairebé em moro de fred. M'havien deixat triar els gustos i ho tenia ben clar. Xocolata i plàtan. Quan vaig començar a buscar, no m'ho podia creure. Hi havia iogurts de mil gustos diferents. De fruita, amb trossos, sense trossos, amb sucre, sense sucre, amb nata, 0%, light, natural... Què deu ser un iogurt natural? És que la resta no ho són? Em semblava una passada poder escollir entre tantes menes de iogurts. Al final vaig agafar un munt de gustos diferents. Total, que podem triar, vaig fer-ho. Després vaig anar a la xarcuteria per reunir-me amb els altres i triar els ingredients per les pizzas. Uf! No m'ho podia creure. Una altra vegada el mateix malson. Un munt de tipus de pernil dolç, de xòpet, de mortadela, no sé quantes classes de formatges... No sabíem què triar. Podíem fer un munt de pizzas diferents. Mentre veia totes aquestes prestatgeries plenes i plenes de menjar, vaig recordar que a l'escola no deixen de repetir-nos que hi ha milions de persones que passen fam al món. És impossible! Aquí hi ha menjar per tota la humanitat! Com que estava pensant en tot això, en arribar a l'aparcament, em vaig adonar que m'havia oblidat una de les bosses. Però quin cap que tens, Pepo! Va, corre a buscar-la mentre traguem el cotxe i t'esperem a la sortida. Sort que la bossa encara era a la caixa. En sortir em vaig perdre i vaig acabar en una zona on hi havia uns contenidors d'escombraries molt grans. Dos empleats amb casquets de plàstic i guants els estaven omplint amb paquets que treien d'un carro. Estaven llançant menjar? M'ho va semblar i per això m'hi vaig atensar. Què feu? Hola, xaval. Estem llançant els aliments ja caducats i els que no es poden vendre perquè estan lletjos. Ho veus? Aquests tomàquets, per exemple, ja estan passats. Que estan passats? Doncs jo els veig perfectes. Nosaltres també, però són ordres i cal complir-les. Em vaig quedar glaçat. Aleshores, un crit des del cotxe va fer que me n'anés pitant sense poder-hi donar més voltes. El sopar va ser genial. Les pizzas estaven delicioses. En varen fer tantes que no ens les varen poder acabar totes. Era massa menjar. I calia deixar lloc per les postres i el pastís. Jo em pensava que en acabat la repartiríem i me la podria menjar l'endemà per sopar. Que guai! Si fos per mi, menjaria pizza cada dia. Però mentre ajudàvem a recollir la taula, en entrar a la cuina, em vaig trobar amb una escena horrible. Gairebé em cau el plat de les mans. L'oncle de la Irene estava llançant a les escombraries la pizza que havia sobrat. Per què ho has fet? Quan és freda, ja no hi ha qui se la mengi. En això demà no se li pot clavar ni una dent. Què? El meu menjar preferit! Tots els ingredients que havíem anat a comprar al súper! Tot el nostre esforç! Tot el temps que ens havia costat preparar-la i totes les meves il·lusions de poder gaudir-ne l'endemà llançades a les escombraries! Llavors vaig recordar l'escena del matí. Érem davant d'un cas molt greu d'actuació del capità malbaratament. Era clar que, davant dels superdolents, no s'ha de baixar mai la guàrdia. Com havia aconseguit el capità malbaratament colar-se a casa de la Irene? No era moment de dir res a ningú per no espatllar-li la festa a la meva amiga.
Un cop a casa, vaig ordenar la informació i ho vaig preparar tot per una reunió urgent dilluns a classe. Què passa, Pepo? Per què has convocat l'equip ESI? Dissabte, durant la teva festa, vaig trobar proves de l'actuació d'un dels superdolents. Ni més ni menys que el Capità Malbaratament. Vaig recordar qui era i com actuava. El seu objectiu és que milions de persones no mengin cada dia i ho aconsegueix fent que grans quantitats de menjar acabin a les escombraries. A continuació, els vaig explicar els dos episodis de malbaratament que vaig veure aquell dia. Però això és horrible. Què podem fer? Hem de cercar més proves de la seva actuació. Controlarem tots els llocs del barri on pot actuar. Els tinc localitzats i he distribuït els llocs d'observació per les tardes. Irene, tu t'estaràs al bar d'en Paco. Lucas, tu vigilaràs l'hamburgueseria. I jo tornaré al supermercat. Ara començarem per vigilar el menjador de l'escola. Necessitarem els nostres walkie-talkies amb piles i molta paciència. No serà fàcil enxampar-lo amb les mans a la massa. Al menjador, la cosa va ser impressionant. Això no m'agrada. O no puc més. Eren les frases que més es repetien a l'hora de dinar. Mai havíem estat conscients de la quantitat de menjar que es llançava. Allà, el Capità Malbaratament era el rei. A la tarda ens vam dirigir cadascú al seu lloc i vàrem esperar impacients i molt atents a veure què passava. La primera que va comunicar a l'armada què veia va ser la Irene. Al bar d'en Paco, la gent no parava de deixar-se menjar els plats que els cambrers llançaven a la brossa cada vegada que recollien les taules, de vegades fins i tot entre pans gairebé sencers. Aquí hi ha gent pe de Pepo. Dos empleats acaben d'omplir un cubell d'escombraries ben ple de menjar. Aquí hi ha de tot, fruita, carn, iogurts, fins i tot llagostins. Tant que li agraden a la meva àvia, que sempre em posen els àpats especials. Parla ella de Lucas. Això és més greu del que ens pensàvem. A l'hamburgueseria passa el mateix. Crec que a l'hora de demanar, ningú no se'n recorda de com omplen aquests menús. Okay. D'acord, parla P de Pepo. Ens veiem d'aquí a 10 minuts al punt de trobada. Canvi i tanco. La veritat és que les nostres cares de pànic ho deien tot. No teníem ni idea de com enfrontar-nos a aquesta situació. El Capità Malbaratament estava actuant al seu aire al barri i això podia tenir conseqüències molt greus. Se m'acut una cosa que pot ajudar-nos a destruir-lo. Els autèntics superherois tenim la vista entrenada per descobrir les injustícies. Però moltes persones no són conscients qui són aquestes injustícies. Podem gravar el que està passant i dir-ho a la meva cosina Inés. Està fent pràctiques a la tele del barri i ens pot ajudar a difondre-ho. Així tothom s'assabentarà de com i on està actuant el Capità Malbaratament. A tots ens va semblar una gran idea. Durant uns dies ens vàrem dedicar a gravar tot el menjar que es desaprofitava al menjador, al bar, al supermercat i a casa nostra. I vàrem donar-li el nostre vídeo a la Inés. Ella va explicar a la tele com havia sorgit la idea de fer-ho i va parlar de l'ESI, però clar, sense revelar qui era. Ja sabeu que els autèntics superherois no han de presumir del que aconsegueixen davant dels altres. Quan varen saber que havien estat uns nens els que havien desemmascarat el Capità Malbaratament, tothom va quedar ben sorprès. El Capità Malbaratament havia actuat davant dels nassos de tothom. Tot i que són ells els que van al supermercat i al bar d'en Paco, cap adult se n'havia adonat. Vàrem aprendre que el primer pas a l'hora de lluitar per alguna cosa és fer-la visible, i això és el que hem aconseguit amb el nostre vídeo. Els autèntics superherois no tenim força atòmica, però sí força per mobilitzar els altres contra les injustícies. Gràcies al nostre vídeo, moltes persones al barri es van adonar de la quantitat d'aliments que malbaratem, mentre que milions de persones no tenen res per menjar cada dia. Els superdolents són poderosos i ja sabeu que estan sempre buscant còmplices que els ajudin a aconseguir els seus objectius. Recordeu, futurs superherois i superheroïnes, cada vegada que llanceu menjar a les escombraries, estareu col·laborant amb el Capità Malbaratament.